Aquest proper mes de juny s'acabava el contracte vigent i aquesta setmana doncs, ens hem reunit amb el Gorka, la direcció de Molins Patrimonis, i jo mateixa amb el president del Morabanc Andorra, i hem acordat doncs, 2 anys més de patrocini, que si no vaig ser equivocada, amb aquests 2 seran 12 ja. Vull dir que ja fa temps que anem caminant plegats. Potser hauríem d'haver començat amb vosaltres amb un altre tipus de patrocinador, no sé, el Col·legi de Cardiòlegs d'Andorra o alguna cosa així, perquè al pas que anem doncs, la cosa està bastant... Ens farà molta falta, no sé si els d'Andorra, els de Catalunya, els d'Espanya i els de part de la zona Eurocup també. Bueno, bromes a part, el missatge que volem donar-vos és que passi el que passi aquesta darrera jornada, passi el que passi a l'últim partit de Lliga, nosaltres renovem el nostre compromís amb el Morabanc Andorra. Si aconseguim la tan desitjada permanència a l'ACB, doncs continuarem sent patrocinadors, i si és que no m'atreveixo ni a repetir la paraula, si baixem de categoria, doncs també estarem al costat de l'equip. Fa molts anys que apostem pel club, ho continuarem fent, i des de que vam començar el camí plegats doncs les hem vist de tots colors. Normalment hem anat aconseguint cada any rere any els diferents objectius que s'havia marcat l'equip. Aquest any doncs ens està tocant patir una mica més del compte, però en qualsevol cas aquí estarem. Crec que això només és possible entre dues entitats que s'entenen molt bé des del principi, així ha sigut, hi ha hagut una relació sempre excel·lent entre Morabanc i Molins Patrimonis, i això doncs, es demostra una vegada més en la renovació amb aquesta nova pròrroga, que està molt, també aquesta paraula que també ens encanta des dels últims partits. I ara si voleu doncs, us deixo amb el Gorka, que ell us explicarà si vol més detalls, i ja la vassalleu a preguntes, que segur que en tenim moltes. Molt bé, Pati, moltes gràcies. Al final, doncs, com tu deies, no? Una relació llarga, superfructuosa, agraïda, i és així com és la renovació que avui presentem. Jo sempre que fem una renovació del patrocini amb vosaltres, doncs sempre dic que això ho dona el pas dels anys i l'amistat que ens uneix, que doncs, hi ha renovacions de patrocini o patrocinis que acaben convertint-se en família. Vosaltres, evidentment, sou a l'estàndard d'això, i es demostra avui, no? Perquè bueno, doncs, la família al final està sempre a les bones i a les dolentes, i en aquest cas aquesta setmana doncs, està clar que tenim un partit transcendental que ens mantindran a l'ACB o que no, i això és estar a les bones i a les dolentes, evidentment, com esteu vosaltres. I això encara doncs, em fa reiterar amb més força doncs, l'agraïment del Bàsquet Club Morabanc Andorra per seguir-nos donant confiança, per seguir al costat d'aquest projecte, i que de ben segur bueno, serà un dels motius pels quals doncs, possiblement doncs puguem mantenir la categoria aquesta setmana, el fet de que vosaltres estigueu al nostre costat. Encantats d'estar nosaltres també al vostre costat. Sou una empresa referent al país, com us deia, i ja, a banda d'això, doncs, família del Bàsquet Club Morabanc Andorra. Per tant, moltes gràcies per seguir confiant en nosaltres, i que ho podem fer per molts anys més, si pot ser a l'ACB, i si no, en les circumstàncies que siguin, perquè nosaltres seguirem creient que el que fem doncs és bo pel país, és bo per l'esport, i al final és el que ens uneix, els nostres valors. No? A partir d'aquí... A l'ataque. Doncs ara, per cada dia, demanem mica com afrontaves aquest final, amb quin optimisme, suposo que ara després de la victòria de Saragossa encara una mica més optimista, no? Encara que no estigui fet si guanyem, però... Sí, està clar, nosaltres ja portem, ja no recordo gaire quantes jornades, però se m'està fent llarg, també us ho dic, jugant finals cada setmana o cada 2 dies, no? Quasi bé, això és llarg i tortuós, però la veritat és que ho estem traient, vull dir, cada partit que traiem ens dona dret a jugar-ne un altre, perquè és com estem jugant, no? I aquesta setmana doncs, a Saragossa ens vam guanyar el dret a poder jugar dissabte per poder-nos salvar, i bueno, en això estem, el fet que estiguem aquí és que venim fent les coses millor en aquest final tram de Lliga, en aquest tram final de la Lliga, i bueno, no només ho estem, crec que no només ho estem veient a nivell de resultats, sinó amb com estem
traient els partits, no? Que jo crec que és a base, independentment de tenir més o menys encert, que és bastant lògic que no en tinguem gaire per a les circumstàncies en les que ens trobem, doncs el que sí que traiem és molt cor, molt coratge, i crec que estem traient els partits endavant, doncs, precisament per això, no? Per tant, per dir-te que sí, que optimista de cara a dissabte, l'equip el veig que creu, nosaltres creiem, i per tant, sobretot el que esperem és que lògicament tinguem un ambient com el que necessitem, o tots esperem per aquest dissabte, que la pista sigui un factor totalment clau, doncs, per poder aconseguir aquesta permanència que tots volem, no? Gorka, quina carambola creus que és més factible que pugui passar? Pues que, si vosaltres les enteneu totes, a mi, jo estic disposat a que me les expliqueu. Per tant, jo crec que no podem fer massa quinieles. Nosaltres el que és segur és que hem de guanyar el nostre partit, per tant, i és el que està a les nostres mans, perquè tot l'altre no està a les nostres mans. Per tant, és en el que crec que ens hem de centrar. No ens val una altra cosa que no sigui guanyar, i és en el que hem de centrar els nostres pensaments i els nostres esforços de cara a dissabte. El que facin la resta, pues, que ho facin. I a partir d'aquí, evidentment, que ens afavoreixi, però ja està. D'entrades, estan ja totes venudes, sí. O com està el tema? Ple. Què et sembla la resposta de l'afició? El seu nom no és habitual, no? Queden encara uns dies. Pues fantàstica, com la que ha vingut sent en aquests, bueno, com ha vingut seguint sempre, i però sobretot en aquests últims partits que tan necessari s'ha fet, doncs, que l'afició estigui al costat de l'equip, i la resposta que tenim, doncs, és fantàstica, no? No puc dir una altra cosa, i dissabte, pues, serà, espero, una festa, i si no, serà un partit que evidentment tindrem fins a dalt, i on l'afició, doncs, ens hi jugarà un paper segur molt important. Seria el primer ple de la temporada? O... És possible. Venim d'on venim, no? De la pandèmia i així. Sí, és possible. Sí, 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 sí. Dic que és possible perquè al final els abonats poden venir o no poden venir. Llavors, això no ho pots controlar. Quin paper creus que també ha tingut Òscar Quintana en què hàgim arribat a l'últim partit amb moltes opcions de salvar-nos? Pues és inqüestionable, no? En aquest sentit. Jo crec que l'equip ha tingut una cara diferent en el moment que ha arribat Òscar. L'equip ha trobat la manera de guanyar partits, tot i no jugar, com us deia, doncs potser no molt bé o no molt encertats, però sí amb el convenciment de que defensant, rebotejant, doncs encara que no tinguis tot l'encert que voldries en atac, o sigui, tinguis que això evidentment és fruit de la pressió, de tot el que ens estem jugant, doncs que sapiguem que tenim el recurs de que darrere, doncs, podem fer-ho molt bé, que a base de treball, a base de cor, a base de coratge, doncs també podem treure partits, i és com hem tret la majoria dels partits que hem guanyat últimament. Creus que ens interessa un partit molt lleig contra l'Enol Tenerife? No sé si ens valdrà un partit molt lleig contra Tenerife. Nosaltres, o sigui, els partits ara que hem jugat i que hem guanyat, al final també han sigut rivals directes, era molt important guanyar-los, però sí que crec que és un tipus de rival diferent al que trobarem aquest dissabte. Això crec que tots ho tenim bastant clar. Vull dir, la qualitat de Tenerife, bé, amb tots els respectes, amb tota la resta, inclús nosaltres, és molt superior als que estem jugant, al que ens estem jugant l'arròs per no baixar. O sigui, és un equip molt superior en aquest sentit, molt superior. Juga molt bé, acaba de guanyar la BCL. Nosaltres hem de fer un molt bon partit per guanyar dissabte, però és l'últim partit, i per tant esperem fer-lo, perquè necessitem fer un bon partit per poder guanyar Tenerife. A més, ells també s'ho juguen, factor pista, però... Sí, bueno, això forma part de les coses que deia abans, que no podem controlar, ni el que fan els altres, ni que ells tinguin els seus objectius, que evidentment els tenen. Bueno, nosaltres tenim el nostre, que és bastant important. Una mica broma, m'ha trucat a ser Madrid, eh? Sí. Diu que està bé, diu que està bé. Llàstima. Acabo unes vacances. Sí, sí. Esteu?